calvos, el cálculo de tots els divisors d'un número. Ramon vol repartir 10 sàndwiches en bosses, de manera que en cada bossa hi hagi el mateix nombre de sàndwiches. Si volem esbrinar els divisors d'un número, cal dividir el número del que volem obtindre entre els números naturals. De cada divisió exacta s'obtés els divisors, el divisor i el quocient. Esta divisió no dona exacta perquè el 3 no és divisible per 10. Els divisors de 10 són el 1, el 2, el 5 i el 10. Espero que l'hagueu entès.